Breument, perquè sé que és tardíssim, una mica què és la SOPA. La SOPA és un centre d'acolliment que és l'únic que hi ha a Girona i província i ens dediquem a l'atenció a les persones sense llar i en situació d'exclusió social. Una mica el nostre objectiu és cobrir les necessitats bàsiques, la seva protecció, iniciar un procés de treball per la seva recuperació, estudiar les necessitats d'aquesta població que tenim al carrer i també la sensibilització a la ciutadania. A part del centre d'acolliment, també atenem aquelles persones de la ciutat amb situació econòmica precària, oferint uns serveis bàsics. La SOPA Centenària, realment és un centre molt referencial a Girona. Va néixer el 1910, estava portat amb un conveni entre Bisbat i l'Ajuntament de Girona, i recuperem el nom de la SOPA perquè inicialment era tot un tema de beneficència i assistència pura i dura, es donava un plat de sopa calent. D'aquí que nosaltres, ara que som un consorci públic, hem recuperat el nom de la SOPA. Actualment som un consorci i veieu que estem formats per diferents entitats, des de l'Ajuntament de Girona, el de Salt, el Consell Comarcal del Gironès, la Generalitat de Catalunya, el Bisbat, Càritas, la Fundació Bisbe Tomàs de Lorenzana, Creu Roja i també la Federació de Voluntariat. Som 24 treballadors perquè és un centre que funciona 365 dies l'any, 24 hores. Per tant, és un centre que no tanca mai. Les persones que nosaltres atenem, doncs jo penso que s'assembla bastant a la població que també ens ve després a fer treballs en benefici de la comunitat. No? Tenim homes solters o separats entre 30 i 45 anys, de dones només hi ha un 10%, també tenim joves amb problemes familiars, cada vegada més les persones que tenim són gent amb estudis, amb formació, d'espanyols en tenim un 35% i hi ha un gran tant per cent d'estrangers que és un 65%. I d'aquests un 40% són del Marroc, són magrebins a Girona. Porten més d'un any al carrer, amb un estat de salut molt precari, va molt associat també en consum de tòxics, alcohol i d'altres substàncies, i també molt sovint una presència de patologia mental. Per tant, sovint parlem de patologia dual, les dues coses. També arrel de la crisi ens trobem amb aquell perfil de persones que ja gairebé havíem erradicat, el transeunt, aquestes persones més itinerants, que degut a la crisi i els pocs recursos que tenim, doncs tornem a tenir la persona que va d'alberg en alberg i que torna a voltar. El tenim uns dies i torna a marxar. La majoria no tenen el suport de la família ni xarxa social. Molts també tenen problemes amb la justícia, delinqüència de subsistència i risc d'empresonament. Què ofereix la SOPA? Doncs des de l'atenció social, un servei de detecció al carrer, sortim al carrer per totes aquelles persones que no venen i no demanen ajuda, les que estan més malament. Cobrim les necessitats bàsiques amb un servei de menjador, bugaderia, correu, amb això volem dir que la gent que viu al carrer pot donar l'adreça nostra i pot rebre correspondència, tema de dutxes, higiene personal i un tema de consigna. La gent que està al carrer els hi deixem deixar les maletes, la manta, a vegades ve a buscar la manta al dematí i torna al carrer. Llavors tenim el que són serveis de baix compromís, que tenim un centre de dia amb 45 places i d'aquestes 45 que poden venir durant el dia a fer aquests serveis bàsics i el que pretenem és una mica establir un vincle i motivar-lo a que tingui ganes de sortir del carrer per començar a fer un pla de treball, però en aquest cas no demanem cap compromís. El que volem és que ens conegui, agafi confiança i motivar que vulgui fer un canvi. D'allotjament nocturn en aquest centre de baix compromís hi ha 17 places, llavors ja tenim els serveis del compromís, que ja diguem que són la gent que té ganes, ja està motivada per voler sortir del carrer, ja manifesta que l'ajudem, demana ajuda, per tant ja es marca un pla de treball i es fa tot un itinerari. Aquí tenim un centre residencial amb 50 places i 3 pisos d'inclusió amb 12 places. Llavors és l'únic centre a Girona, per tant és un recurs d'emergència, sobretot a les nits, tenim una habitació per famílies i una habitació per violència de gènere. M'ha agradat molt el que s'ha parlat i s'ha discutit aquí sobre el tema de voluntariat, perquè nosaltres, com una entitat social que som, ha entrat el tema de voluntariat amb força, jo crec que és un valor afegit per l'entitat, però comparteixo plenament el que ha sortit aquí. Hi ha moltes dificultats de treballar amb voluntariat, es necessita molta formació i molta supervisió i molt treball de definir molt bé què ha de fer el voluntariat, el que ha de fer el voluntariat i el que no ha de fer el voluntariat. No? Llavors, hem tingut realment una crisi bastant important amb els professionals, és a dir, fins on arriba el voluntari que no creï interferències, etc. És un debat que s'ha generat aquí molt interessant i que nosaltres també
col·laborem amb d'altres entitats, però que també estem passant una mica aquest procés. No? Jo crec que el voluntari és present a l'associació una mica per combatre el mateix que està passant amb les presons, no? Tot el tema d'aïllament i de solitud que està patint la gent que no té una xarxa social ni té el suport de la família. En aquests moments tenim 10 voluntaris que són prejubilats que treballen estretament amb una població molt jove que són voluntaris de l'UDG. Per tant, aquesta relació de voluntaris intergeneracional és superimportant i ens funciona molt bé. I hem obert la casa, el centre de dia es tanca a la tarda i a la tarda funciona una cosa que s'anomena el club, que funciona de 4 a 6 de la tarda i tenim aquests voluntaris de l'associació Traçant Camins i de l'UDG que venen a fer activitats, acompanyaments, sortides, etc. Nosaltres col·laborem amb el Departament de Justícia, sobretot amb el tema de prestacions de treball en benefici de la comunitat. Aquest any, l'any passat, el 2014, van passar per la casa 16 persones, 7 menors i 9 adults. I actualment estan fent la prestació 6 persones adultes. I de l'equip de mediació l'any passat ens en va portar 3 menors. Avantatges. Jo penso que per l'entitat és un suport, a tasques de manteniment, magatzem, bugaderia i cuina. És un centre que és el que s'ha dit, hi ha moltíssima feina a fer. Esporàdicament acompanyament a gestions i residents. El que intentem sempre és que depèn del perfil de la persona. Hi ha l'avantatge de que com que no tanca mai et pot venir una persona que estigui treballant i venir el cap de setmana, venir a les nits, venir matins, venir tardes. Intentem cobrir sempre, depèn de les habilitats de la persona, posar-ho o bé a la cuina o bé si és una persona que és manetes i sap pintar i sap fer cosetes, doncs intentar aprofitar el potencial que té. Recollint una mica les aportacions que ens fa la gent que ens ve a fer, aquests serveis de prestació en benefici de la comunitat, una mica veiem que d'alguna manera descobreixen quines són aquestes persones sense llar. No veuen que ells a vegades amb aquests comportaments de risc s'estan jugant una mica a quedar-se ells en aquesta situació, perquè nosaltres també tenim molta població que surt de la presó. Per tant, és contrarrestar una mica una realitat que per ells no és tan llunyana. Facilita l'adquisició de comportaments responsables. Afavoreix actituds i valors cívics. També facilita una major motivació per aprendre coses. Ajuda a establir relacions socials sanes. Ajuda a acceptar que la vida succeeixen imprevistos que desbullen els plans previstos, però que cal lluitar. Estan compartint, estan visquent amb persones que ho han perdut tot, no? Però que malgrat això s'ha de tirar endavant. I també la possibilitat d'inferir coneixements apresos durant la prestació, tot això que ells descobreixen en aquest centre, això ho poden aplicar dins el seu context familiar i social. I jo només he apuntat avantatges perquè, francament, de dificultats i inconvenients no en tenim. Sí que és cert que al principi que vàrem començar és molt important perquè no tots els professionals són iguals. És important, doncs, quan es fa un servei d'aquests, tenir un protocol, definir molt bé què ha de fer cada persona perquè tots els professionals de la casa siguin capaços d'acollir les persones que vinguin. I nosaltres intentem cada vegada més, també per la confiança que hi ha amb el Departament de Justícia i els referents que venen a portar la gent, no només que vinguin a fer un treball, sinó que treballem molt a partir del vincle i anem una mica més enllà. I cada vegada en aquests moments treballem més en profunditat en aquest sentit. I amb això acabo. Vale? Gràcies.